tant si estàs tenint un bon any 2024 com si estan anant una mica potxo o podríem dir que desastrós inclús, no pateixis. Hi ha esperança. Et queden 3 mesos sencers, o sigui, més de 90 dies, octubre, novembre i desembre, per recuperar aquest 2024 o per continuar la bona tendència, inclús millorar-la. I diràs, bé, no, jo aquest 2024 ja el dono per perdut o per tancat, això ja no ho recuperem. El 2025 ja sí que m'hi ficaré en sèrio. Doncs això és una versió anual del dir, no, el dilluns ja començo. És exactament el mateix, però una versió anual. Ja el 2025 ja començo. Per tant, sisplau, no caiguis en això, Per què? Perquè et porto aquí un vídeo ben xulo, que és un exercici guiat, val? El que farem tu i jo és anar punt per punt per fer un exercici una mica de revisió de què ha passat fins ara en el teu 2024, els primers 9 mesos, i a partir d'aquí fer una mica un reset, fer una planificació d'aquests 3 mesos per acabar el 2024 ben fort i entrar el 2025, flying. Com ho farem? Doncs tinc aquí un Google Docs preparat per tu, perquè el segueixis. Pots agafar, a la descripció el tindràs. També aquí et deixo un codi QR que el pots escanejar. Te'l deixo una mica més perquè tinguis temps, si vols pots pausar. I amb una d'aquestes dues coses agafes, ho obres en el teu Google Drive, ho dupliques i ja està. Val? El vas emplenant i anem seguint els exercicis. Per cert, bon dia, bona hora, em dic Patrick, soc enginyer, formador i porto més o menys des del 2015 fent aquestes planificacions. Va ser la primera vegada que vaig agafar un coach i vaig dir, vinga, va, anem a ficar una mica d'ordre aquí perquè vull millorar en una cosa en concret, no? I a partir d'aquí, pum, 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 he anat millorant d'una manera com molt mesurable i que ha sigut més constant. No cal que et fiquis aquí com a fustigar-te i exigir-te l'hòstia, senzillament és un petit joc de a veure si podem fer petites coses millor de mica en mica. Et torno a deixar el QR aquí, per si encara no l'havies obert, val? També, et torno a repetir, el deixo a la descripció. I, a més, ara que ja he passat aquest QR, et deixo un altre, aquest nou QR, i també enllaç a la descripció, és a una llista de Spotify que crec que pot estar bastant bé de ficar-te de fons. És una llista d'aquestes de música lo-fi, que et dona així com una música instrumental que ajuda a no distreure't, jo crec que està bastant bé. I si no, pots fer-ho amb la música que et surti als collons, instrumental i aquestes coses que no et distreguin, val? O si vols fer en silenci, doncs clar que sí. Val, perfecte, doncs som-hi. Comencem amb l'exercici de reflexió i replanificació dels últims 3 mesos del 2024. La primera part és la part de reflexió, és a dir, la part de mirar enrere en els 9 primers mesos de l'any, val? I comencem per esdeveniments clau. Quins han estat els esdeveniments clau? Què ha passat en aquests primers 9 mesos del 2024 a la teva vida i escriure un o dos moments clau per cada mes. Això ho pots fer sigui amb la teva agenda, sigui amb el calendari, serà una manera més fàcil de recordar-ho. Què són esdeveniments? Doncs coses que han passat grans en aquell mes. Sí? Vinga, doncs li pots donar pausa com vulguis. Perfecte. El segon punt serien les fites. Què són les fites? Doncs serien les cosetes cap a les que estaves apuntant, sigui a nivell professional, sigui a nivell del que sigui, que has aconseguit en aquests 9 mesos. Digues, pots recordar o apuntar entre 1 i 3 fites que hagin passat en aquests 9 mesos. I també indica quin impacte han tingut a la teva vida. D'acord? Doncs et dono temps, pots donar-li pausa quan vulguis. Perfecte. Doncs seguim amb el següent punt, que és el dels reptes. Quins han estat els reptes més grans als que t'has enfrontat aquest 2024, com els vas superar i per què i què vas aprendre d'aquestes experiències. Per tant, reflexiona sobre això, pots pausar com vulguis i endavant. Ok, ja ho tens fet. Som-hi pel punt 4, que seria el tema de les relacions. Com han evolucionat les teves relacions al 2024 i has creat noves relacions que hagin tingut un impacte important en aquests mesos, és a dir, reflexiona sobre les que has tingut i les possibles noves que hagin sorgit. D'acord? Pots donar-li pausa, escrivim una mica i tornem. I últim punt, punt 5 d'aquesta primera part, que seria feina o estudis. Has progressat professionalment o en els teus estudis en aquests mesos de 2024? Quins han estat els aprenentatges clau i com creus que han influenciat a les teves futures aspiracions, si és que ho han fet? És a dir, si has vist que, no sé, si has après alguna cosa bastant important a la feina i has vist, ostres, doncs m'agrada molt aquest aspecte de la feina, m'agradaria tirar per aquí, no? Com
Allò a mi em va passar fa un temps, que era comercial, i vaig veure que m'agradava molt donar formacions per a altres comercials. I aquí és com vaig ficar-me en el tema de formació. Val? Per tant, reflexiona sobre això, uns minutets, i pots donar-li pausa. Perfecte, doncs entrem en la segona part, que seria la fase d'alineament, o la part d'alineament. Hem fet la reflexió, ara ens alinearem amb cap a on anàvem fins ara, alinearem aquests 9 mesos una mica i cap a on anem, per després projectar aquests 3 mesos futurs. Per tant, el primer punt, visió de vida. Diràs, què collons és això? Doncs visió de vida és motivacions, valors, objectius a llarg termini, val? Una mica a grans trets. Val? És a dir, els objectius més concrets i els especificarem en següents punts, però de moment, si no tenies una visió de vida, posa-la aquí, una mica valors, cap a on vas, què voldries fer en els propers 5 anys, 3 anys, fins i tot un any, val? Però que tinguis una mica de visió, cap a on vas. I pots donar pausa quan vulguis. Perfecte, ja estàs aquí, has fet el punt 6. Ara, punt 7, no l'Eduard. Mira enrere. Com s'han alineat les teves accions del 2024 amb aquesta visió de vida? És a dir, el que has fet fins al 2024, o sigui, en aquests 9 mesos, està alineat amb aquesta visió de vida que tens? Perquè de vegades, si no la tenim en ment dia a dia, a vegades les nostres accions no van en conjunció amb cap a on volem anar. Per tant, ha sigut el cas? Sí? No? I reflexiona sobre en quines àrees has estat ben alineat i en quines podries millorar aquesta alineació. Sí? Pause i endins. Perfecte, ja has mirat enrere, punt 7 fet. Punt 8. Mirar endavant. Quines accions específiques podries fer els propers 3 mesos per alinear-te més amb la teva visió de vida? Val? Si estaves una mica descalibrat o més a l'esquerra, més a la dreta, el que sigui, doncs què pots fer per reencarrilar-te? Sí? I aquí sí que és interessant que siguis tan específic com puguis, perquè com més específic siguis, més et servirà, d'acord? Més clau tindràs en el dia a dia. Perfecte, doncs quan vulguis, li pots donar pausa. Punt 9, objectius anuals. Diràs, ostres, però no m'havia ficat en aquest vídeo per... Sí, tranquil. Val? Quins són els teus objectius per aquest 2024? Si ja els tenies definits, els pots escriure aquí i saltar al següent punt que afinarem. Però si no els tenies definits, pots escriure'ls aquí breument. Per què et dic breument? Perquè després aprofundirem més en això. Val? Però breument, així, el que et vingui més ràpidament al cap, val? O si els havies definit però d'una manera una mica més inconcreta, posa-ho aquí, val? Però després aprofundirem més. Et deixo amb aquest punt 9, quan vulguis li pots donar pausa i ficar-te amb això. Perfecte, ja tens els objectius definits. Si aquesta és la primera vegada que has definit els teus objectius, és a dir, si no tenies una definició prèvia d'objectius de mesos enrere o del gener o el que sigui, aquest punt que ve ara te'l pots saltar, val? Perquè això és per si tu ja venies amb uns objectius, aquest punt d'ara, el punt 10, revisió d'objectius previs, és perquè si ja tenies un, anem a alinear-los, sí? 10.1 o apartat 1 d'aquest exercici. En quins objectius has progressat i en quins t'has quedat una mica enrere, sí? Després, necessita algun d'ells ser actualitzat o eliminat, per dir alguna cosa. Et volies preparar per un triatló al juny i al final no el vas fer, doncs aquest el pots eliminar directament, no? I ja està. I el tercer subpunt seria que per cada objectiu escriguis d'1 a 3 passos específics que podries fer els propers 3 mesos per a progressar en aquest objectiu que ja tenies definit. Sí? Perfecte. Doncs temps, li pots donar pausa quan vulguis i t'hi fiques. Perfecte. Una altra part feta. Ja tenim 2/3 de la feina feta. Ja hem fet una mica de reflexió, una mica d'alineament i ara projectarem cap a on volem anar. Bueno, ja hauràs vist a més que aquesta part, la tercera part, li dic missions. Per què missions i no objectius? Doncs perquè em sembla més interessant, més motivador, més èpic. No? A mi de petit m'agraden molt els videojocs i encara ara algun. I fer missions aquí, allò opcionals o les missions principals sempre és com més divertit, no? És com un joc. Si tot serveix, digue-li missions, si prefereixes objectius, ja saps, seguim amb objectius. I abans de fer la reflexió escrita, et proposo un petit exercici d'imaginació, val? Però sí que aniria bé que tanquessis els ulls per poder imaginar millor, visualitzar una mica a la teva ment. Val?
Ja? Has tancat els ulls? Perfecte. Doncs imagina't que és dilluns 30 de desembre del 2024. Ja ha passat el Tió, el Nadal, Sant Esteve i els diferents dinars o sopars amb la família. Demà celebraràs el Cap d'Any, a la manera que sigui, però avui encara no. Pots imaginar-te el lloc on seràs el 30 de desembre. O sigui, l'ambient que tens al teu voltant, la llum, la gent o l'espai, val? Avui tens coses a celebrar internament o potser fins i tot ho comentes amb amics, família, etc. I és que fa 3 mesos, a finals de setembre, vas reactivar-te una mica en quant als teus objectius i el que volies complir aquest any 2024. I durant aquestes 12 setmanes has fet molt bona feina i has avançat en el que t'havies marcat. Què estàs celebrant? Pensa aquí, imagina què és el que estàs celebrant. Què és el que podries estar celebrant? Quins progressos, quines fites has assolit en el que t'havies marcat? Potser són en l'àrea de la teva salut, física o mental, o en la teva feina, o poder en temes acadèmics, o poder en les teves relacions importants de la teva vida. Què és el que celebres en totes aquestes àrees? Perquè al marge del que havies fet els primers 9 mesos de l'any, aquests 3 mesos has gaudit molt progressant cap als teus objectius, has recuperat el ritme i ara ho estàs celebrant. Torno a dir, què celebres? Pensa-ho, visualitza-ho. I també pots sentir una mica com et fa sentir aquesta celebració o aquesta satisfacció d'haver acomplert aquestes missions. Com et sents en haver fet el que tu mateix t'havies marcat, tu mateixa, com et sents ara, celebrant-ho, veient el progrés, els avenços, això, com et sents? Podent-ho compartir amb la família i els amics. Com et sents amb tu mateix o amb tu mateixa? Deixa que vagin sortint aquestes cosetes que t'agradaria celebrar i si ja han sortit totes, doncs al teu propi ritme pots deixar que aquesta escena, diguéssim, desapareixi de la teva ment i pots obrir els ulls. Així que ara pots apuntar-ho en el document, en el Google Docs, en el punt 11 de visualització de la celebració i més idees. Per què això de més idees? Perquè et proposo que escriguis aquí totes les coses que t'han passat pel cap, que t'agradaria celebrar d'aquí a 3 mesos, però et dic aquí, no et tallis, volca tot el que t'ha passat pel cap i si sorgeix alguna més ara, val? Escriure també, val? Sense filtre. Ara sí val tot. Pots donar pausa quan vulguis. Perfecte. Ara ja tens una llista de cosetes que t'agradaria celebrar a finals d'any i de totes aquestes idees que han sorgit en la reflexió anterior, queda-te'n amb un màxim de 5. Val? Llavors, com fem això? Perquè potser tens 5, però potser tens 10, potser tens 15. Val? Llavors, pots començar eliminant les que menys il·lusió et fan o més inviables són, val? Les que dius, vale, això sí, m'encantaria, però ara mateix ja no, o dius, bueno, aquesta en realitat m'ha sorgit per escriure, però tampoc no em motiva tant. Pots eliminar aquestes i de les restants, agafa la que més. Dius, si pogués tenir només una, em quedaria amb aquesta. I un cop tens la primera, pots anar baixant fins com un màxim de 5, però si són 3 està perfecte. Val? No forcis tenir 5. Entre 3 i 4, superbé, 5 màxim. Val? Doncs et deixo que facis aquesta feina de filtre. Ja tens 1, 2, 3, 4 o fins a 5 missions per aquests 3 mesos, super, ja tens amb el títol o el nom, diguéssim, i ara el que cal és concretar-les. Val? Necessitarem una mica el per què, això, si has vist els altres vídeos d'objectius que vaig fer, aniria en la línia de si aquest objectiu és ecològic per tu, no? Que aquest per què sigui fort, que no sigui perquè algú espera que ho faci o perquè no sé qui vol que ho faci o perquè, bueno, és el que toca, no? Que hi hagi un bon per què. Després definir els propers passos, vale? Pas 1, pas 2, pas 3, fins a 5 passos, més o menys, preferiblement entre 3 i 5, i així tindràs clar cap a on anar amb cadascuna d'aquestes missions. I per últim, els sistemes. Què són els sistemes? Doncs si els passos eren una mica les fites intermitges, els sistemes seran accions periòdiques, no?, que vas fent per avançar cap a aquestes fites i cap a complir la missió completa, no? Per tant, seran accions que prens diàriament o setmanalment. Val? Llavors, ara el que et recomano és que pausis, però que facis primer tots els perquès, després tots els passos i després tots els sistemes. Per què t'ho dic així? Perquè és com que pensar en el perquè és un tipus de pensament similar per la missió 1, 2, 3, 4, 5, que
que no si fas per què, passos, sistemes, i després tornes al per què de la segona missió, però vaja, com a tu et vagi millor, val? Així que pots pausar quan vulguis i emplenes tot això. Collonut, ja saps on vas i això és un gran pas endavant per encarar aquests 3 mesos amb força però no davant del mirall, sinó durant aquests 3 mesos i celebrar-ho per Cap d'Any. Però com dèiem, la idea és acabar el 2024 superbé, amb bona inèrcia, perquè el 2025 podràs petar-ho. Per cert, Oques Grasses, sou l'hòstia, sisplau, no em feu un copyright strike d'aquests. Bé, doncs fins aquí l'exercici, enhorabona, i espero que t'hagi servit i que, sobretot, et serveixin aquests propers 3 mesos. I si és el cas, doncs fica'm als comentaris si vols. Si vols aprofundir en el tema dels objectius, de com definir-los millor i com progressar millor en ells també, doncs pots mirar aquest vídeo i aquest altre vídeo, que són els vídeos anteriors que he fet sobre objectius. Si vols, et pots subscriure aquí i ja saps totes aquestes coses, de comentar, per exemple, quines missions t'has proposat per aquests 3 mesos, pots subscriure't i totes aquestes coses ben bones que li diuen a l'algoritme de YouTube, que això mola i que ho recomani a més gent. Val? Doncs res més, ens veiem al proper vídeo. Adéu-siau!